Claríssimament s'han de posicionar el moviment estudiantil universitari, especialment sempre està a la punta de llança de totes les lluites per la llibertat, per tant aquesta no ha de ser una excepció. És important que sobretot els estudiants, que som qui més ens afectarà les decisions que es prenguin, tinguem clar què és la democràcia i que sobretot tinguem clar que per sobre de tot hem d'escoltar el poble i per tant l'1 d'octubre votar a les urnes. Nosaltres participem a qualsevol mobilització democràtica que es faci en aquests moments al país, perquè estem a favor de la democràcia. Què menys avui amb una força com la vostra a participar-hi? És important per demostrar que el jovent ens movem i que defensem un referèndum perquè el poble pugui expressar la seva opinió i sigui vinculant i el poble pugui decidir sobre el futur de Catalunya. És important perquè penso que som el jovent, som el futur, no? Som qui realment hem de construir la República Catalana en cas que guanyem el referèndum i som qui haurem de tenir, penso jo, un pes cabdal a l'hora d'afrontar el procés constituent, sobretot quines vides volem viure, quin sistema educatiu volem, quin treball hem de tenir, etcètera, etcètera, etcètera. Estem sols, avui a Barcelona hem sortit moltes persones, però també han sortit a Girona, a Lleida, a Tarragona, tots els racons del país! Ja portem una setmana ocupant l'edifici històric de la UB i d'allà no ens trauran fins que aquest poble decideixi lliurement quin és el seu futur!